I després, fent una ullada... La igualtat de gènere, el medi ambient i la salut emocional són les tres línies que més preocupen els joves de la capital osonenca i que, per tant, marquen el full de ruta del Pla Local de Joventut de Vic, un document que ha d'establir quines polítiques s'han d'impulsar des d'ara i fins l'any 2025 en termes de joventut, un pla que el plenari va aprovar al ple de setembre i que aquest matí presentaven la regidora d'Educació i Joves, Elisabet Franquesa, i el tècnic de joventut, Joan Casas. El redactat s'ha fet en base a un procés de participació ciutadana i tenint en compte els 17 objectius de desenvolupament sostenible. És un pla que hem inclòs tots els ODS, tots aquests objectius globals de sostenibilitat que ens marca la Unió Europea. Per tant, pensem que és una manera de treballar ja mirant cap a aquest futur, anant una mica més enllà i pensant aquestes polítiques educatives i de joves cap a aquesta mirada més àmplia de diferents àmbits del dia a dia. La redacció del pla ha comptat amb la complicitat de més de 630 joves de la ciutat, majoritàriament d'entre 11 i 15 anys, però també d'entitats juvenils, centres educatius, agrupaments i programes formatius de tota mena. D'aquest procés de participació n'ha sorgit un full de ruta obert, dinàmic i transversal que marca nous reptes i es tradueix en 10 línies estratègiques. D'aquests reptes es desgranen en 10 línies estratègiques o de treball, que eren aquestes línies que us deia abans, que són allò que ens plantegem d'assolir, no? o els reptes que, el que volem, com volem treballar aquests reptes. Alguns d'aquestes línies tenen unes accions perfectament definides i uns projectes perfectament definits que queden reflectits en el pla, però d'altres, és això, les anirem desenvolupant o han de tenir l'agilitat per incorporar-ne de noves d'accions, no? I aquestes 10 línies, això, es concreten en 36 accions i projectes. Un pla que també posarà especial atenció en la millora de les oportunitats educatives, i és que la taxa de graduació de l'alumnat de Vic al finalitzar els estudis obligatoris és inferior a la mitjana catalana. Segons dades de 2018, el nombre d'alumnes matriculats a quart d'ESO era del 83%, mentre que a Osona era del 90,4% i a Catalunya del 88,9%. Hem obert una figura nova a la ciutat amb què ens fa aquest control d'aquest abandonament i una mica motivat dels motius pel qual ens abandonen. I aquest seguiment amb aquesta recol·locació, sobretot de la postobligatòria dels nanos que queden com mal ubicats o que no han pogut accedir a les places o als estudis que ells volien. El Pla Local de Joventut també estableix com es pot millorar l'ocupabilitat de les persones joves, què s'ha de fer per atenuar les desigualtats existents entorn a l'accés a les tecnologies i com es poden combatre les situacions de desigualtat que pateixen les persones migrades d'altres països.